Pas amb la dreta davant, estom amb l'esquerra i un xatxa amb la dreta endavant. Rock amb l'esquerra davant, mitja volta cap a l'esquerra i un hold. Rock amb la dreta davant, volta sencera, cap a la dreta en dos temps. Dreta, esquerra i acabem amb un hook. Un xatxa amb la dreta endavant, rock amb l'esquerra enrere i al tornalloc fem sincopat de la dreta. De l'esquerra, un rock a la dreta, un stomp amb l'esquerra i un xatxa amb la dreta per davant de l'esquerra. I a l'esquerra el mateix, rock amb l'esquerra, stomp amb la dreta i un xatxa per davant de la dreta. Rock un quart amb la dreta, tres quarts de volta cap a la dreta i un twist. Baixem i pugem. Són dos temps, avall i amunt. I començaríem la segona paret. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Dreta, stomp i un xa-xa-xa, roca amb l'esquerra, mitja volta cap a l'esquerra i hold. Rock a la dreta, la volta sencera amb dos temps i acabat amb un hook amb la dreta. Xatxa endavant i un rock a step. I estalons sincopats. Talo dret, talo esquerra. Rock a la dreta, un estom amb l'esquerra i un xatxa per davant de l'esquerra. Cap a l'esquerra igual. Rock a l'esquerra, estom amb la dreta i un xatxa creuat per davant. I la volta. Rock amb un quart amb la dreta, tres quarts de volta cap a la dreta, juntem l'esquerra i el twist. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit. Un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit. Un i dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Un i dos, tres, quatre, cinc, sis, set i vuit. Dreta, stomp, xa-xa-xa, roca, step, mitja volta i hold. Roca amb la dreta, volta sencera, amb hook, xa-xa-xa, roc. Talo dreta, talo esquerra, roc i stomp, xa-xa-xa, roc i stomp, xa-xa-xa, roca amb un quart, tres, quart de volta i el twist. I comencem. Dreta, stomp, xa-xa-xa. Roca amb l'esquerra, mitja volta i hold. Roca amb la dreta, volta sencera, amb hook, xa-xa-xa i un roc. Talo dreta a l'esquerra, roc i stomp, xa-xa-xa. Roc i stomp, xa-xa-xa. Roca un quart, tres quarts de volta i el twist. Dreta, juntem, xa-xa-xa. Roca amb l'esquerra, mitja volta i hold. I començaríem la quarta paret. Dreta, stomp, xa-xa-xa. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Dreta, stomp, xa-xa amb la dreta. Roca amb l'esquerra, mitja volta i hold. Roca amb la dreta, volta sencera, hook. I començaríem la vuitena paret. El pas, stomp, xa-xa-xa. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4. Dreta, stomp i xatxa amb la dreta, roca amb l'esquerra, mitja volta i hold. Roca amb la dreta, volta sencera, dreta, esquerra i hook. Xatxa amb la dreta i un roca amb l'esquerra, taló dreta, taló esquerra. Un roca amb la dreta, stomp amb l'esquerra i un xatxa per davant. Un pas amb l'esquerra, un stomp. Com amb la dreta, però girant un quart de volta. Acabem a la paret 9. A més de fer el stomp i després el quart de volta, el xatge del quart, directament acabem a la paret. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. 1 i 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. Oh,
Thank you.